Bé, l'última part de la jornada és de l'enquesta de la pàgina web. Vam passar una enquesta per saber com podríem fer, què és el que feu anar, què és el que no es fa anar, quines propostes de millora podíem arribar a obtenir. Llavors, l'enquesta la vam passar per correu i està dins de... És a dir, l'enquesta s'havia de fer també a dins del projecte, és a dir, nosaltres vam posar el que preguntaríem quina necessitat hi ha de millora i què és el que vosaltres pensàveu i també si d'aquesta manera sabríem quins models feu anar dels que estan posats i quins necessitaríeu que estiguessin posats. Llavors, en principi, els resultats de l'enquesta són per això, per tenir una idea global de com considereu la pàgina i quins són les possibilitats de millora o que consideraríeu vosaltres que seria útil. Llavors, vaig mirar ahir, és a dir, aquesta presentació està feta d'ahir, llavors hi havia 45 respostes i el perfil majoritari d'usuaris era tècnics d'ADB, un 69%, i assessors, perquè està destinada a qualsevol usuari, és a dir, jo quan vam enviar el correu us vam dir que si ho volíeu enviar a productors, a qui sigo, que vosaltres sapiguéssiu que fer anar, està obert perquè al final això és una cosa que està obert, penjada a la web del departament i està a l'abast de tothom. Llavors tothom pot opinar, tothom que sàpigui de què va i ho faci anar. Llavors el 93% de tots els enquestats eren usuaris de la pàgina web d'agrometeorologia, és a dir, tots utilitzaven les dades agrometeorològiques, tots, crec que era una de les parts que estan més utilitzades, les dades climàtiques, buscar temperatura, buscar humitat relativa, buscar, per exemple, del model de Sila, que l'Adriana ha dit, hi ha també un model de Sila que utilitza la radiació, que està provant-se aquí a Lleida. Llavors, totes aquestes dades climàtiques sí que es treuen de la pàgina web, però, tot i que la part que estava més, diguem, que s'utilitzava menys és la part de predicció meteorològica, perquè dels enquestats només un 36% utilitzava la predicció. El grec sí que ell posa com un punt important dels models les 48 hores següents i després incorporen els graus dia que s'acumularien en aquestes 48 hores i després també per fer la previsió de poder fer tractaments, no poder fer tractaments, veure les condicions, si farà vent, si plourà, vull dir, quines condicions serien les millors per poder fer l'aplicació. Això ell també ho fan i en aquest cas, a la pàgina web en aquest moment la predicció no s'utilitza. I després la part de models, el 78% eren usuaris dels models. D'acord? Llavors, els cultius en què treballaven els enquestats eren barrejats, majoritàriament eren fruiters, després vinya i extensius, però després hi havia altres que hi havia la barreja d'altres cultius. Pel que fa a l'apartat de graus dia, de càlcul de graus dia que hi ha a la pàgina web, tot i que el 78% utilitzen les dades climàtiques de la pàgina web, només el 57% van directament i veuen els graus dia tal com es calculen a la pàgina. Això vol dir que tenen els seus sistemes de càlcul o en Excel o posats d'alguna altra manera. Llavors, la majoria simple, diguem-ne, 56% utilitzaven la temperatura mitjana, no la màxima més mínima partida per 2, sinó directament la mitjana. El 70% van dir que coneixien els diferents mètodes de càlcul de graus dia i després hi havia una demanda bastant clara de que es poguessin utilitzar les dades climàtiques que cadascú pot arribar a aconseguir. És a dir, si hi ha una finca gran que té la seva pròpia estació, no només les estacions climàtiques que estan posades a la xarxa. Vull dir, això és un punt a considerar i jo crec que sí que s'haurà d'incorporar a la pàgina web. Pel que fa als models en concret, el model de Carpocapsa, veieu aquí que un 55% dels que posava que tenien conreus que estaven afectats per Carpocapsa utilitzaven el model, un 55%, d'acord? I dels que sí que utilitzaven el model, veiem que n'hi havia 17, que eren 17, el 38% aquest eren 17,
És a dir, això no sé si és prou explicatiu. La primera gràfica és que jo no veig el punter, tinc un problema. I llavors la gràfica de l'esquerra representa que és de les 45 persones que han contestat l'enquesta, n'hi ha un 31% en què Carpocapsa no afecta els seus cultius, per tant no ha continuat contestant, i els altres dos, el 38 i el 31%, sí que utilitzen el model o bé no utilitzen el model. D'acord? Llavors, la segona gràfica, el segon que cito, representa que és dels que sí, del 38% que sí que utilitzen el model i ells opinen si el model creuen que s'ajusta, si no s'ajusta, o bé de vegades sí que s'ajusta i de vegades no. Llavors, aquí veiem que del model de Carpocapsa un 53% de les vegades consideren que de vegades s'ajusta, però de vegades no s'ajusta. I que els que consideren que sí que s'ajusta és un 29%. La dinàmica de cada un dels models, de lo que jo ensenyaré de cada un de les plagues, serà això. Primer, dels que han contestat, els que estan afectats per la plaga i els que no, i després els que han opinat que sí que utilitzen el model, què és el que pensen del model i del seu ajust. D'acord? Llavors, del model de grafolita representa que hi ha un 44% dels que tenen conreus susceptibles que utilitza el model de grafolita. Això vol dir un 40% dels que han contestat no es veuen afectats, la resta, entre els que sí i els que no l'utilitzen, un 44% l'utilitzen. I després dels que l'utilitzen i que són 12 persones o 12 enquestats, aquests un 50% consideren que de vegades s'ajusta, de vegades no, i un 42% sí que s'ajusta. Potser és una mica més positiu que la resposta en Carpocapsa, fins i tot. Pel que fa a anàrsia, només hi ha 9 persones que utilitzen el model, podem veure aquí, i llavors un 32% dels que tenen conreus susceptibles utilitzen el model. Llavors, què entenc jo aquí? Que l'anàrsia no és un problema tan acusat com, per exemple, poden ser Carpocapsa i grafolita. Per això hi ha menys gent que l'estan utilitzant. Llavors, aquí ja he posat tot junt, no he posat tot junt encara, he posat pandemis encara recula més que grafolita, perquè hi ha 4 persones que van contestar que utilitzaven el model. Això vol dir que el model aquest ens hem de plantejar si ho necessitem o si no, però vull dir, com a mínim sí que ens hem de plantejar que no és una plaga prioritària i que podem deixar la plaga per més enrere, per primer agafar-ne unes altres, prioritzar-ho d'una manera diferent. I després hi ha doxofies i el poll blanc del presseguer, que només hi havia un 2% de persones, aquest 9 no està bé, ara em dono compte, que aquesta N9 no és cert, hi ha una persona, hi havia molt poca gent que utilitzaven... no, és que ja no hi ha la N, ja no hi ha la N. Aquí un 2%, és a dir, això era una persona que utilitzava el model, amb la qual jo crec que això és bastant simptomàtic i vol dir que aquests dos models, en principi, no fa falta que estiguin a la pàgina web. Vull dir, no hi ha un sentit de que s'hi treballi, que s'inverteixi temps, perquè ja la primera dificultat serà trobar les corbes de vol, perquè amb doxofies, jo recordo amb els models, amb les captures que em van anar passant, dels primers anys ja hi havia molt poca gent que feien el seguiment d'adoxofies i amb l'agravant que com que la plaga no és important, ja inclús el seguiment ja no es fa correctament. Vull dir que de vegades miràvem la captura, de vegades no la miràvem, amb la qual és inviable el validar un model poblacional. D'acord? Llavors, la conclusió d'aquí era realment que aquestes dues plagues de moment les eliminarem i ja es valorarà més endavant si val la pena esmerçar esforços per a tenir-los disponibles. Llavors, hi havia una pregunta també que feia referència a quins models ells pensaven que s'havia d'incloure a la pàgina web i llavors aquí va sortir de tot, aquí va sortir de tot. Ja podeu veure que la llista és llarga. Llavors,
Jo aquí ho he graficat de la manera que he pogut amb el nombre de demandes que van dir, que diuen que volien aquest model, no? Però bueno, la psila era una de les plagues que va tenir 4 peticions de que sí que s'havia de treure el model de sila. Me va fer gràcia posar totes les possibles, ja he posat aquí en segona fila, estan totes les possibles, i això ho farem per ordre de prioritats. I després hi havia l'alobècia i el tigre de la perera, que també jo crec que també està el tigre de la perera pel tema que ha suposat aquests 2 últims anys, no? En què hi ha hagut una explosió en la gent que estan fent ecològic i que han tingut una problemàtica important amb defoliacions i amb molta presència, i llavors com que primer la biologia, que la Inara Peñalver, una companya d'aquí de l'IRTA, l'està investigant, estem veient productes, estem veient la biologia, i jo crec que això també és una mica en funció de la temporada, no? Aquesta enquesta, si la passen d'aquí 2 anys, igual diem una altra cosa, no? Perquè, clar, normalment tu reflexes el que et preocupa. Però, bueno, aquí està, llavors l'ovècia hi és, tigre del peralí és, l'aliomorfa, el pseudococcus, que està sobretot focalitzat en la gent de Girona, la ceratitis, que aquest any, aquí també n'hi ha ara, sí, ja està més estès. La ceratitis, perquè també aquest any hi ha hagut una explosió brutal i llavors és una plaga que la teníem una mica aparcada perquè la teníem relativament controlada amb el que es feia, no? I aquest últim any ha donat molts problemes, ha estat la reina del local, i llavors també ha sortit. Però veu que la llista és molt llarga, no? Que s'acopla una mica a la llista de l'Adriana. Llavors aquí està en revisar, clar, tot això és una feina que serà a llarg termini. Ja veieu que al Carles el que li ha costat de fer el model, ajustar-lo a poma. El que passa que realment val la pena, jo considero que val la pena, sobretot en aquestes plagues que són perennes, és a dir, carpocaps n'hi haurà sempre, no me la podrem treure del davant. Ceratitis hi serà sempre, tampoc me la treurem del davant. És a dir, en funció de les condicions climàtiques la tindrem més o menys controlada, però no me la treurem de davant. Són plagues, diguem-ne, que estaran aquí i estan superadaptades al medi i seran sempre. I llavors aquestes plagues jo crec que val la pena de fer un bon model, que es pugui anar modificant, que sigui flexible, com el que diem, que no sigui un lineal, que tens poca opció, però d'aquestes que es puguin anar modificant i ajustant, i tota la feina aquesta haurem d'anar prioritzant. I després les propostes de millora, vam fer unes quantes preguntes a veure què els semblava, i en principi he posat aquí ordenat per prioritats. De dalt les que han tingut més peticions, la prioritat que ha tingut més peticions, i cap a baix les que en tenen menys. Llavors la predicció climàtica dels propers 3 dies, la veritat és que a mi m'ha sorprès, perquè veient que no s'utilitzava la predicció climàtica de la pàgina web, que després surti que consideren que és una prioritat l'incorporar-la a la pàgina web, m'ha sorprès, la veritat. Però la incorporació a la pàgina web ja no seria com a diguem-ne, la predicció climàtica i apanya't tu, no? No, la predicció climàtica és aquesta, i això vol dir que d'aquí 3 dies tindràs aquests graus dies de més. És a dir, que ja sigui més elaborada aquesta predicció climàtica, i ja pot ser també dir, és possible tractar perquè les condicions climàtiques són favorables o no. És a dir, no cal que surti la predicció climàtica en si, quan tu tinguis la pàgina web apanyada, arreglada, sinó que el que pot sortir és dir, en els propers 3 dies s'acumularan aquests graus dia, i a més serà possible el fer un tractament, per exemple, perquè les condicions climàtiques són ideals, són bones, ho permeten. Després, la segona proposta de millora que està més considerada era el col·locar el llistat de mètodes de control actualitzats, realment que estiguin actualitzats, que això és, sí, la Divina ja fa cara, és complicat, vull dir, és complicat perquè, bueno, però jo crec que sí que també és important per saber la via d'opcions que tu tens per aplicar. I després que aquests mètodes de control estiguin lligats al moment del cicle que tenim en aquell moment.
també si hem d'utilitzar un herbicida, si hem d'utilitzar un larvicida, si pel tema residus val més que apliquem un granulovirus o val més que apliquem un espinosat o val més que... És a dir, això també estaria molt bé perquè és a nivell d'aconsellar el que té que fer l'aplicació. I després, la biologia de la plaga, que es pugui saber tenir imatges, tenir alguna cosa més gràfic per ser més capaços d'identificar què és el que veiem a camp, i relació d'imatges i símptomes, que això també està bé. I això bàsicament està lligat amb el de tenir links, és a dir, no cal que estigui tota la pàgina. El que es pot fer és linkar-ho cap a alguna pàgina o algun lloc que tingui una bona informació d'això, que tingui un bon... Hem de dir també que dins del projecte PEC, de l'Agrobiofoods, s'està també fent un recull de simptomatologies de plagues i de malalties també en aquest cas i que potser també podria ser una font d'informació de cara a veure l'aspecte que tenen els diferents atacs, l'aspecte que té la plaga, l'aspecte que té els estadis immadurs, és a dir, tot això. Llavors, per no enrotllar-me més, que jo m'enrotllo sola, passo a les conclusions, que les he separat una mica en funció de l'ús de la pàgina web. Les conclusions és que la major part dels enquestats utilitzen la pàgina web d'agrometeorologia, sobretot tots utilitzen la part de les dades climàtiques, de les dades de meteo, que un 43% dels casos el càlcul dels graus dia els fan per una altra via que no és la pàgina web, que la predicció meteorològica, les dades de predicció meteorològica de la pàgina no s'utilitzen poc, i que després a la pàgina web de graus dia s'hauria d'incloure la possibilitat aquesta de calcular els graus dia a partir d'estacions externes. Que això, per exemple, a Davis i a d'altres llocs ja es fa. Tu el que fas és posar les teves dades en un format concret per a que el programa te les agafi i et pot calcular els graus dia. Després, pel que fa als diferents models fenològics de la pàgina web, el model de Carpocaps és un dels més consultats, tot seguit del de grafolita i del d'anàrsia. El model de pandèmia s'utilitza molt poc degut a la poca incidència de la plaga i que els models d'Adoxofies i del poll blanc del presseguer no s'utilitzen i s'han d'eliminar de la pàgina web perquè no hi hagi soroll. Vull dir, no cal que hi hagi més soroll a dins d'una pàgina. Llavors, els enquestats han proposat com a prioritari la incorporació del model de Scilla, de l'Ovècia, de Tigre la Perera i moltes altres plagues que s'hauran d'anar prioritzant en funció de la seva utilització i de la seva importància. I després, pel que fa a la millora, totes les propostes de millora que s'han apuntat allà s'han acollit bé, han tingut una bona resposta en general, encara que la predicció climàtica dels tres propers dies i el càlcul dels graus dies en aquests 3 dies és una de les que ha tingut més requeriment, vull dir que s'ha demanat més. La informació actualitzada dels mètodes de control en relació al moment que es troba la plaga i després la biologia de la plaga relacionada amb els graus dia també ha estat una de les que han tingut més bona resposta. I després, en tercer lloc, les propostes de tenir una relació d'imatges per veure els símptomes i per veure els diferents estadis de la plaga i ser capaços de reconèixer amb facilitat, si més no buscar i veure fotos i veure què és el que ens podem trobar. Inclús aquí seria útil posar una part de dir possibles amenaces que no estan aquí, però que estaria bé que nosaltres mirant fotos ens anem acostumant i fóssim capaços inclús de reconèixer si és que en un moment donat ni veiem alguna al camp, i no de dir, mira, un bitxo. Que això és el que ens va dir el grec l'altre dia amb l'icorma. Ahir ens va fer un seminari de l'icorma, que és una plaga de la vinya, i ens va dir que, clar, al principi la licorma és un xinxe, un fulgòrid, i llavors no són plaga. No hi ha plaga d'aquesta espècie d'insectes. Llavors, mira, el van veure, però com que no el van reconèixer, fins que no hi ha hagut un problemon a la zona no s'han donat compte. Llavors estaria bé que hi hagués molta visualització perquè és fàcil i perquè és agradable, vull dir, és fàcil i entra per la vista, vull dir, és ràpid, de veure què és el que podria ser útil que reconeguéssim. I moltes gràcies. Agrair al departament i agrair-vos a vosaltres totes les respostes. Deixar dit que jo deixarem l'enquesta oberta perquè fins que s'acabi
fins que s'acabi, diguem-ne, el projecte, que el projecte ha de durar fins al juny de l'any que ve, el que passa que la deixarem oberta fins a finals d'any, per si algú més té alguna idea o inclús ens podeu escriure per correu pel tema idees. Però agrair-vos a tots la col·laboració i la vostra assistència. Sé que hi havia el de València, les jornades de València, i molt contenta que sigueu aquí. Moltes gràcies.